L'estiu suposa la finalització de tots els cursos lectius dins de tot el sistema educatiu espanyol, que tanca la seva tasca fins que comença el nou curs o les recuperacions del present. Però a tots els nivells educatius es programen diferents iniciatives d'aquest tipus per a cobrir la manca de formació durant l'etapa estival. Així, per als més menuts existeixen campus d'estiu a pràcticament totes les localitats, que abarquen des de l'etapa d'infantil fins a l'entrada a l'ESO. També per als universitaris existeixen cursos d'estiu de les diferents institucions del RAM, que es converteixen en crèdits amb els que cobrir l'expedient acadèmic i, de pas, continuar formant-se. Són els coneguts com a cursos d'estiu, dels que la localitat d'Alcoi, com a seu permanent de la Universitat Politècnica de València amb el seu campus i ocasional de la Universitat d'Alacant, n'acull varis. Ara han sigut presentats els de l'ENS Educatiu Alacantí, que oferta dos cursos centrats en la innovació educativa i els paràmetres a seguir per a trobar nous mètodes que milloren l'adquisició de coneixements per part dels alumnes. Són els cursos amb més qualitat que estan fent-se en la comarca. Alcoi, l'Ajuntament d'Alcoi està agraït a la Universitat d'Alacant i a la coordinadora, Nelly Pérez, perquè sempre ha eixit bé, sempre ha sigut valorat molt positivament i una cosa que de vegades és estrany en el món de l'educació és que és pràctic, és que realment serveix al professorat, anava a dir de la comarca, però al final ve de tota la comunitat valenciana. Els cursos d'estiu de la Universitat Rafael Altamira, que és el nom dels cursos d'estiu de la Universitat d'Alacant. El primer dels cursos barreja conceptes com l'art, la cultura o el medi ambient i es centra en les intel·ligències múltiples basant-se en experiències pràctiques des del proper dilluns. El segon tracta de valdre com a punt d'unió entre el món educatiu universitari i el de la resta de centres educatius per a crear sinergies positives cara al futur. Baralla tècniques com la psicopedagogia o la neurologia, amb les que aconseguir millores en un sector, l'educatiu, sempre sotmès als dictats dels polítics de torn. La disponibilitat, lògicament, i el compromís que té la universitat i l'Ajuntament en allò que considerem que és interessant per a la ciutat d'Alcoi i per a la seva educació i del voltant. Totes aquestes coses que tenim que considerem que és important conèixer i aprendre sobre com d'alguna manera funciona la nostra ment. Perquè si parlem d'educació i volem educar la ment dels xiquets, doncs com funciona? Tenen propostes i línies d'investigació molt potents en Berlín, en Itàlia, en Centroamèrica, a Costa Rica, bueno, Filadèlfia té una agenda brutal tot aquest estiu de formacions. I això és un poc la proposta de lo que és l'encontre d'innovació educativa. Penso que és molt interessant i molt aplicat, que ens pot aportar moltíssim. Com desenvolupar la creativitat, el pensament, les intel·ligències i el que anem a explicar i a contar és tota la fundamentació basada en Reggio Emilia, de Loris Malaguzzi, que és fascinant, la seva pedagogia, i com l'hem aplicat a l'escola. Aleshores, als mestres se'ls proposarà aquest taller, aquestes experiències que les visquen, que és que nosaltres portem un munt de fotos, moltíssimes fotos i moltíssima fundamentació. És a dir, és el que Eva, que realment per a mi és la meva proposta des de fa anys, que és aquesta unió entre la teoria i la pràctica, la universitat i l'escola. Amb aquests cursos, l'Universitat d'Alacant vol consolidar la seva presència a l'interior de la província, aportant, a més, conclusions productives amb els cursos.